Bona tarda. Moltes gràcies per haver vingut a presentar dies que duraran anys. Gràcies Jordi Borràs, gràcies Josep Lluís Carot per acompanyar-nos, l'autor i el que ens presentarà aquest llibre. Permeteu-me, però, abans que res, fer un record i un aplaudiment ben fort pels nostres presos, pel president d'Òmnium Cultural, Jordi Pujat, per tots els presos del govern i pels nostres exiliats. Sisplau, un aplaudiment. D'aquelles manifestacions i d'aquelles situacions amb la seva màquina de fer fotografies. I per tant, doncs sí, home valent, que ha volgut venir a presentar el llibre Dies que duraran anys. Jo afegeixo que duraran anys i anys i més anys. I bé, i nosaltres som testimoni, no?, de tota aquesta història i part de la que encara hem de veure que vindrà. I el Josep Lluís Carot, amic, home d'Òmnium, gràcies també, Josep Lluís, per haver volgut fer la presentació d'aquest llibre. Gràcies. Amics i amigues, els fets esdevinguts el dia 1 d'octubre del 2017 han quedat gravats per sempre més a la nostra memòria individual i col·lectiva. Gràcies a les imatges que va recollir el Jordi Borràs, endevinem que aquest fet esdevindrà únic i ens condicionarà a molts de la nostra vida. Paraules com les urnes, les paperetes, les mobilitzacions populars, els escorcolls, les detencions, la violència policial, la resistència pacífica, els cartells, les cançons, els clavells de color vermell. I tantes, tantes paraules, tot això ja és nostre, ja forma part d'aquesta vivència nostra. Per tant, amb aquesta memòria, cedeixo la paraula a Josep Lluís Carot perquè faci la presentació d'aquest llibre que avui tenim a les mans i que bàsicament és un llibre d'imatges que evidentment va acompanyat de textos, però que les imatges tenen una força extraordinària. Per tant, Josep Lluís, passo la paraula. Bé, doncs bon vespre. Gràcies a tots i a totes per ser aquí. Doncs Cesc Pujols, que és aquell home que se li adjudica moltes frases en forma de facècia i afirmacions divertides, aquell que assegurava que dia vindrà que els catalans anant pel món ho tindran tot pagat, una mica raó la tenia, perquè on ens toca pagar-ho tot és aquí, i quan sortim fora d'aquí, a l'estat espanyol i a les autopistes són de tren. Quan va tornar a l'exili, la policia li va preguntar com és que se n'havia anat, és a dir, per quins motius havia sortit de Catalunya, en el seu cas l'havíem dit perquè havia sortit d'Espanya per anar cap a l'exili. I Francesc Pujols, com aquell que no deu res, va dir, és que com que veia que se n'anava tothom, vaig tenir por de quedar-me sol. Dic això perquè, com tots vosaltres, he rebut amb una gran satisfacció i un somriure immens de salses de guardamar i de mou fins a Fraga, en el bon sentit de la paraula Fraga, quan he llegit que el mallorquí va al Toni de tocar el 2. Evidentment, nosaltres no tenim cap intenció de tocar el 2 ni anar-nos d'aquí, que mai no se sap. I tant de bo que no hi hàgim d'arribar, però és evident que l'altre protagonista del llibre, aquest llibre té dos protagonistes, un és, com en totes les pel·lícules d'abans, que hi ha els bons i els dolents, doncs un és el poble de Catalunya i l'altre l'Estat. Doncs bé, l'Estat comença a tenir problemes a Europa, perquè esclar, aquest no li ha de dir que ha prevaricat, ni que ha fet malversació, ni que ha utilitzat fons públics per no fer aquest senyor que ha fet, no, és que canta. A Espanya tampoc es pot cantar. Ara ja només hauria faltat que l'actor aquell, el Luis Toledo, diguem-ne, hagués també emprès el camí de l'exili
en la qual cosa li ha quedat un paisatge francament arrodonit. Dies que durant anys és la crònica d'una tardor. Abans, i per l'edat que tenim els que som aquí, quan érem joves, suposo que ho recordareu, teníem primaveres i tardors. És a dir, no passàvem directament com ara, de l'hivern a l'estiu i de l'estiu a l'hivern, sense primavera ni tardor. Aquella feinada que tens quan canvies de roba et vas a posar la primavera i ja no hi ha roba de primavera perquè ja passa directament la tardor. Encara ens ha quedat però l'expressió que ja quan es prepara, i això s'acostuma a dir cap al juliol o l'agost, enguany tindrem una tardor calenta. Doncs bé, si ha existit una tardor calenta en la nostra història nacional, és la tardor calenta del 2017. Aquest llibre, el llibre de Jordi Borràs, és un llibre que porta el seu segell, la seva empremta i la seva direcció. Té la singularitat que quan parlem d'un fotoperiodista, estic convençut que en aquests moments el fotoperiodista més conegut del país, sense cap mena de dubte, és el Jordi Borràs. Perquè, esclar, és conegut per tothom. És conegut pels independentistes i és conegut pels dependentistes, particularment pels dependentistes violents d'extrema dreta. No sé si dir dependentistes violents cal afegir d'extrema dreta, no cal, ja n'han repetit tantes vegades el mateix ni que sigui un vots diferents. El llibre és una obra col·lectiva, porta el seu segell i porta el seu nom. El llibre són 204 pàgines d'història viva, on de les 204 fotografies també que inclou el llibre, pràcticament totes, llevat d'una dotzena, pertanyen a ell. La resta són fetes per altres 10 persones que en un lloc concret es trobaven en aquell moment allà, mentre ell era cobrint un altre indret del país i per tant ha incorporat unes fotografies molt determinades en el corpus general del llibre. El mateix passa amb els textos. Els textos són 10 textos de 10 persones diferents. En algun cas, doncs, és de gent avesada a escriure com a periodistes, doncs, perquè és la seva professió, fins a gent que explica, doncs, la pròpia història personal, doncs, de l'emoció, en algun cas, de sortir a enganxar cartells gairebé per primera vegada en la seva vida particular i en la seva vida personal. Per tant, llegint els textos, que val la pena llegir-los, un es pot sentir representat en cada text sempre en alguna cosa. Perquè hi veurà reproduïts passatges de la pròpia vida personal, experiències de la pròpia vida que altres persones escriuen. Però esclar, un llibre que porta el segell, el copyright de Jordi Borràs, és fonamentalment un llibre on la imatge i té un pes de tàctica. I realment és molt difícil, entre tantes fotografies, de trobar-ne una, dues, tres, que dius, em quedo amb aquestes tres. No em quedo amb aquestes tres perquè em quedo amb totes. Però n'hi ha alguna que sí que la voldria referir, no? Que la voldria comentar perquè realment m'ha impactat molt. Una, on es veu una senyora gran en una portalada d'una casa, cara de por, de pànic, i davant una persona, suposo que ho sempre, no es veu bé perquè van un ésser que va tot de pànic, és difícil d'identificar-lo, de forma homínida, amb un casc fosc i la resta tot és fosc, amb cara d'amenaça, armat fins dalt, amb un escut, i aquella senyora amb por, pensant, però què he fet? O sigui, el que he fet és manifestar-me a la catalana, és a dir, de manera pacífica i de manera democràtica. Una altra que em fa gràcia també de subratllar, que és aquella en què es veuen els pagesos amb els seus tractors, allò que amb una certa ironia volíem dir l'exèrcit popular d'allò de vent nacional, és a dir, armats amb les seves estelades, els seus entrepans contundents i segurament doncs, alguna bota de vi que ens m'agrada per allà sota per passar el dia, cada tractor amb la seva estelada, la foto del Pep veiem allà, un nom emblemàtic del moviment pagès del nostre país allà,
I després una foto que hem vist reproduïda en molts llocs, perquè segurament hi havia algun fotògraf més a l'any del Jordi, però òbviament hi són les seves, que és una foto que trobo d'una bellesa plàstica extraordinària, que és aquella dels bombers a banda i banda de l'edifici de Palau de Mar. La foto trobo que té un impacte plàstic realment molt, molt, molt important. Però bé, no som aquí per parlar de plàstic, precisament, ni per parlar de la bellesa de les fotografies que hi són, sinó per expressar fins a quin punt, a través de les imatges, tenim tota la força d'una vida que és molt més sòlida, expressiva i contundent que un vídeo. Ja he comentat en alguna altra ocasió que un vídeo és una imatge en moviment, i per tant una fracció segon passa una altra i una altra i una altra. La imatge té tota la potència extraordinària de captar en un instant un estat d'ànim, una emoció, una expressió. I aquell estat d'ànim, aquella expressió, aquella emoció, no canvia quan la tornes a veure. Sempre és la mateixa. Queda allà intacta com un document notarial que no es pot tocar. I queda per sempre per la història, fixada. Quines emocions hi veiem? Hi veiem molta emoció, molta gent amb els ulls espurnejant, no de por, sinó d'alegria. Anava a dir, jo que soc un home amb tota la barba, fa anys que me la vaig afaitar la barba, però algun dia me la vaig deixar, suposo. Diguem-ne, ja us haurem de pensar que aquest dia em vaig emocionar i vaig plorar a l'hora de votar a la colla jove. Bé, la persona que presidia la mesa, feia anys que no la veig, sense dir-vos res, es va abraçar, semblava que fos un enterrament més que no pas un dia de festa, i tothom estava emocionat, i la gent plorava per la plorada de la llum. Unes cares i uns ulls amb una il·lusió. Hi ha ulls de gent tan absolutament diferent que no saps qui són, de les quals n'ignores tota la història. On van néixer, com es diuen, quina feina tenen, si és que tenen feina, on viuen. Què voten? Per què són allà? Aquesta gent, aquesta suma de rostres anònims, són els que donen nom a un poble, al poble de Catalunya. El veritable protagonista d'aquests dies que durant anys és el poble de Catalunya. I esclar, el que té de bo el poble de Catalunya és que, com que són molts, no hi ha presons per a tant de poble. No ens podem exiliar tots, no ens poden tampoc posar-los a tots a la presó. Quan comença el llibre? El llibre comença el 6 i 7 de setembre, quan per primera vegada a la història el Parlament aprova unes lleis, el Parlament de Catalunya, que permetran el que en la paraula, diguem-ne, del màster de formació professional de l'electricitat se'n diu desconnexió, aproven la desconnexió de l'estat espanyol. I ho aproven a través d'un procediment duríssimament criticat quan l'utilitza el Parlament de Catalunya. No quan el mateix procediment, que és per la urgència, diguem-ne, l'utilitza el Parlament espanyol, el Parlament europeu, o la pràctica de totalitat de parlaments existents en el conjunt d'Europa. El llibre comença allà, amb unes imatges del president Puigdemont i el vicepresident Junqueras, i s'acaba a Brussel·les. Per tant, de setembre a desembre. És la crònica d'una tardor calent. En aquella tardor van passar moltes coses, coses extraordinàries. La primera, que malgrat totes les amenaces i totes les manifestacions arrogants, arrogants per les xulesques, que és un barbarisme, però ja m'enteneu, arrogants, ufanes i superbes, que no hi hauria referèndum, ni va haver. Malgrat totes les seguretats i afirmacions que no hi hauria urnes, hi va haver urnes, i que no tindríem paperetes, hi va haver paperetes. Tot això hi va ser, i la gent va votar. No, òbviament, en condicions de normalitat, de cap de les maneres. Però
la simple organització del referèndum, que de simple no fa res, això sol ja mereixeria tota una pel·lícula, tota una gesta col·lectiva, perquè realment encara ara hi ha moltes coses que estan per saber-se. I sincerament, tal com va tot, millor que no se sàpiga. No cal que expliquem més coses. Faig un petit parèntesi per recordar que el primer setmanari en català que va sortir aquí a la postguerra es deia Mestral. Setmanari Mestral. Jo recordo que vaig entrevistar una persona que tenia una impremta a Tarragona on Front Nacional de Catalunya, Unió Democràtica i alguna publicació del PSUC s'imprimia. Jo vaig entrevistar i tal, i en un moment determinat va sortir que allò s'imprimia. I va dir, m'ho has fet dir i no ho volia dir. I va dir, això, que té por? Diu, no, de por no n'he tingut mai. És perquè si hem de tornar, no cal que donem pistes a l'adversari de no fer dues coses. Per tant, no cal que expliquem res més. El poble va estar a l'alçada de les circumstàncies, va fer el que havia de fer amb uns procediments realment de pel·lícula d'acció. De pel·lícula d'acció, com a mínim. Com a mínim. Hi va haver la reacció de l'Estat. La reacció de l'Estat va ser fonamentalment, jo crec, una reacció de ràbia i d'impotència. L'ús de la violència sempre és la negació a escoltar els arguments dels altres i sobretot la demostració que tu no entens arguments. Perquè quan tens arguments per convèncer l'altre, les coses damunt de la taula, els contrastes amb els seus i al final doncs, veus qui guanya. A veure, a cop de porra no convences, ni tampoc vences. Molta gent que no havia pensat anar a votar aquell dia finalment va anar a votar, i gent que havia anat, que havia pensat anar a votar que no, va canviar el sentit del seu vot i va anar a votar. Ara estem en una situació, jo he fet fa una estona una conferència sobre l'extrema dreta de l'URB i he fet llibres sobre el tema. Ara estem en una situació realment on la provocació és permanent i sembla que estiguin buscant que passi allò que no ha passat, que és una desgràcia. Perquè, esclar, veient com vèiem ahir la televisió espanyola, ara si fóssim com ells diríem, pagada entre tots, també per nosaltres, que deien que en el cas de Canet, de manera espontània, uns banyistes que planien el sol, refot planien el sol amb la bandera espanyola aquí, tapats amb passa muntanyes i amb abric i no sé què, d'una manera una mica singular de prendre el sol. La provocació és permanent. Estan fent, estan posant les condicions perquè algú en un moment determinat perdi els nervis, se li escalfi la boca i se li vagi una mà. Estan creant les condicions perquè això passi. I no els hem de donar aquesta oportunitat. Per més barra que tinguin, que la tenen tota la barra. Tota. Quan sentíem l'altre dia el cap de la Guàrdia Civil, el Bages, crec que era, que deia que, esclar, que es van haver de defensar perquè tots els que anaven a votar tenien una actitud agressiva i violenta. Tots, i veus les imatges de la gent que va votar, i veus aquella gent gran i aquells senyors amb crosses i aquells altres amb cadira de rodes i els que no anaven ni amb crosses amb cadira de rodes, la gent que som aquí, cony, som gent normal, no tenim, diguem, una cara de ser gent agressiva, el que volem és justament deixar de viure en un estat que no escolta, que no parla, que només pega i reprimeix. Això ho volem, no volem res més que això. La provocació és permanent. Però hem de tenir també ben clar que mantenir-nos ferms, encara que de vegades costi, no girar-te i fot un calbot, aquí ja arriba el límit de la paciència, aquesta és la nostra victòria. Perquè allò que admira Europa i admira el món és la capacitat de mobilització popular que hem tingut. Que traiem 2 milions de persones al carrer un any i un altre any i un altre any i un altre any
i no passa res. Res. Ni un contenidor per terra, ni un cotxe cremat, ni una paperera buida en tot el que hi ha dins escampat pel mig del carrer. No passa res. Només passa quan ataquen els altres. L'espai públic és l'àmbit on en una democràcia la gent expressa la diversitat. Només els que estan en contra de la diversitat reprimeixen la manifestació de la diversitat de l'espai públic. Dit això, home, també siguem més imaginatius. Ara que ve l'estiu, no és qüestió complint tot l'espai de les platges de Creus, perquè la gent ha de prendre el sol. Doncs el vull haver per aquí, mira, ja està. Parasols grocs i tovalloles grogues, doncs vinga. Pot ser, també, des del punt de vista dels joves que busquen una feina o d'allò, un nínxol d'oportunitats important per aquest estiu. La fabricació de parasols grocs, tovalloles grogues, biquinis grocs, banyadors grocs... És a dir, hem de ser imaginatius. Hem de ser imaginatius. Hem de fer accions que no només no incomodin, bueno, tolerem, perquè... sinó que creïn simpatia i no rebuig. Accions amables que siguin possible de rebutjar. Si mirem a Catalunya una paradeta per Sant Jordi mateix, amb la bandera catalana al voltant de la taula, què pot ser aquella paradeta? A Catalunya aquella paradeta pot ser qualsevol cosa. Pot ser la parròquia, pot ser la lògia maçònica, pot ser el sindicat, pot ser el partit, pot ser l'associació de dones antiabortistes, pot ser just exactament el contrari, pot ser tot. Ara, si hi ha una paradeta amb una bandera espanyola, només és una sola cosa. De tal manera que quan en un lloc hi ha només la bandera catalana, no hi ha violència. I no només això, sinó que en actes públics, en manifestacions públiques, en veritables germinacions com les que apareixen en les 204 fotos d'aquest llibre, de vegades algú hi va amb una bandera espanyola i al costat agafat del braç o del coll amb algú que porta una estelada. I no vull dir que això ens ompli d'emoció, però ho acceptem perquè sabem que hi ha gent que té dret també a expressar el seu sentiment i la seva diversitat, però no imposar-nos a les altres. Ho veu d'anar amb una estelada, amb una manifestació espanyolista? Què vull dir amb això? Vull dir que a Catalunya la violència sí que hi va ser a l'1 d'octubre, però va ser violència uniformada. La violència anava d'uniforme. La violència tenia una bandera i no era la nostra. La bandera de la violència a Catalunya és i ha estat sempre històricament la bandera espanyola. I em sap greu dir-ho per aquells espanyols de bona fe que n'hi ha, i demòcrates que n'hi ha, passa que se senten poc, però n'hi ha. També és una pena que els pocs que hi ha s'hagin d'anar traslladant a viure de cap aquí. Que s'hagin allà i que vagin fent feina allà, perquè hem de procurar sempre pensar en clau de futur i treballar perquè un dia tinguem bons veïns al costat. I també perquè per un efectivisme, d'entrada no ens recull. La identitat, la paternitat i la maternitat de la violència no són catalanes. Aquí no volem violència. No ens fa cap falta la violència. Però això de vegades he estat crític amb determinades accions. Jo crec, per exemple, que les banderes no s'han de cremar. Les banderes s'han de riar. I tu arries una bandera. Recordeu Michael Collins, la pel·lícula aquella irlandesa del fundador de l'IDE? El moment més potent de tota la pel·lícula és quan tots allà uniformats baixen la bandera britànica i arrien en solitari, ben alta, ben dreta, ben sola, la bandera irlandesa. És això, aquest és l'objectiu al qual nosaltres hem d'entendre. Una altra cosa i acabo. De l'experiència de l'octubre n'hem d'extreure moltes lliçons, moltes.
La primera i més important és el fet que mai no havia passat l'1 d'octubre. La tardor fa així fins a l'1 d'octubre i després doncs, cau fins a Brussel·les, que el punt alt és l'1 d'octubre. Sempre he pensat que des de la batalla d'Almansa el 1707, i quan el mal ve d'Almansa tots alcança, i els decrets de Nova Planta el 15 i el 16, és la data més important en la història d'aquest país. Perquè per primera vegada un govern democràtic, el govern de la Generalitat, escollit democràticament, complia el mandat democràtic aprovat pel Parlament de convocar un referèndum d'autodeterminació sobre la independència de Catalunya. No havia passat mai. I per tant això té una importància extraordinària. Ara això va ser possible per la pressió popular, perquè hi havia una ciutadania conscient i mobilitzada en defensa dels interessos col·lectius. I les institucions, òbviament, van haver de fer cas, de seguir allò que el poble demanava de manera pacífica. Vam ser un poble capaç d'organitzar-nos, com he dit, burlant no només els milers de gens que hi havia en els creuers, de gens policials que hi havia en els creuers, sinó els mateixos serveis d'intel·ligència. També avui el pànic que anem a tocar els dos, que és el que estava supervigilat, doncs malgrat estar supervigilat, veia fora. En qualsevol país del món, el responsable dels serveis de seguretat ja hauria presentat la dimissió, però diguem, Espanya, com deia, és diferent. Hem d'extreure una lliçó de cara al futur, de l'1 d'octubre. No vull dir que cada setmana hagin de fer un referèndum, però nosaltres, quan siguem una república independent, que ho serem, no sé si mai serem, sinó quan ho siguem, que ho serem, potser podríem fer assumir com a pròpies algunes de les formes d'expressió democràtica dels països europeus, per exemple a Suïssa. A Suïssa fan una colla de referèndums al llarg de l'any. Una colla de referèndums al llarg de l'any. I ningú no dirà que la Suïssa no sigui democràtica. Per tant, podíem incorporar, és a dir, una singularitat nacional. La llengua és una singularitat nacional, però una nació no és només una llengua i una cultura, és també un sistema de benestar material, d'accés a la cultura, però també és un sistema propi de cultura democràtica. I estaria molt bé que poguéssim incorporar a la pràctica del referèndum a la nostra democràcia cultural. Dies que durant anys és un llibre d'aquells que durarà anys també, perquè el tindrà sempre, i perquè és un llibre d'aquells que et permet de tant en tant tornar-hi, girar full. Potser intentaràs veure-t'hi, no t'hi veuràs, però t'hi trobaràs. Voldràs localitzar-t'hi, no t'hi localitzaràs, potser, però t'hi identificaràs, dirà, aquest és com jo, però jo vaig fer exactament això, però jo em vaig trobar exactament en aquesta circumstància. El llibre s'acaba a Europa. El llibre s'acaba a Europa. El llibre s'acaba a Brussel·les. En aquesta Europa que tant voldríem d'una altra manera. En aquesta Europa que tant ha decebut el poble de Catalunya. En aquesta Europa que si continua per aquest camí anirà perdent cada vegada més simpaties i més adhesions democràtiques. En aquesta Europa que esperem que desperti ja una vegada i no ho faci, cada vegada amb gestos com el de Toni, que avui que permetrà posar en qüestió a nivell internacional doncs què és el que passa a l'estat espanyol. Perquè el que passa a l'estat espanyol és tan bèstia que no només no pots cantar el que tu vols cantar, sinó que són capaços de destituir tot el govern, de posar a la presó, de posar-los d'apel·lació a la violència els que pugen dalt d'un cotxe justament per dir a la gent
que s'ha d'anar per la via pacífica, els dels Jordis, de convocar les eleccions un cop el govern destituït, amb totes les regles del joc, és a dir, que dius, mira, farem la final al Barça-Madrid, o la farem a l'estadi Bernabéu, l'àrbitre, òbviament, serà dels nostres, i ja canviarà directament a la Santa Rita Blanca per no enganyar ningú, i a més, totes les normes que farem seran les que nosaltres aprovarem. I malgrat tot, guanyem el partit. Que és com ens trobem ara. I què és això? Aquest candidat no pot ser president. Però vostè qui és? Si no pinta res a Catalunya, que té més 4 diputats i el de Tarragona pels pèls. Pels pèls. El futur de Catalunya depèn ara de la triple aliança que siguem capaços de fer. Una triple aliança entre el govern de Catalunya, entre el col·lectiu de persones que tenim a l'exili i fonamentalment sempre comptant com a protagonista fonamental el poble de Catalunya mobilitzat amb resistència pacífica. El que se'ns acosta no serà fàcil. Si avança triomfal, com tot fa pensar el cosí de Rivera, el futur serà negre. Però serà tan negre que necessàriament la reacció democràtica no ens afectarà només a nosaltres, sinó que a la mateixa societat espanyola hauran de sortir veus que denunciïn aquesta no ja deriva, sinó aquest ingredient autoritari, antidemocràtic i al·lèrgic a la diversitat que té majoritàriament la cultura política espanyola. Un poble com aquest, anem mirant les fotografies, anem mirant les cares de la gent, anem mirant l'alegria, la il·lusió i l'emoció, un poble com aquest es mereix més llibertat. No, no, no. Un poble com aquest, la llibertat se la mereix tot. Per això la lluita. També 10 escriptores i escriptors que han posat el seu punt de vista, no? El llibre està dividit per capítols, cada capítol repassa, no? un nínxol de què ha passat en aquest referèndum. No? Un capítol són els estudiants, l'altre, les urnes. Doncs, per exemple, tenim Anna Balluona, Gem Díaz, Marina Espasa, Natxa Ferrer, Albert Forns, Raúl de Villasait, Jordi Lara, Maria Pujol, Gemma Ruiz, Joan Pujol. Bé, aquest llibre, com sabeu, com ens explicava, comença un 6 i un 7 de setembre. De fet, segurament, si mirem quan va començar la tardor política, jo crec que va començar un dia abans, uns quants dies abans. De fet, va començar el 17 d'agost, el dia que hi va haver els atemptats. Barcelona, Campins, no? Que segur que recorreu bé, va ser un dia tràgic, va ser un dia fatídic, i de fet, una hora després d'aquell atemptat a la Rambla, ja veiem que alguna cosa ballava, no? Quan aquell diari, el periòdico de Catalunya, va publicar la famosa denota, no? Dient que els Mossos d'Esquadra havien estat alertats per la CIA sobre aquell atemptat. D'aquella història, de fet, el mateix director del diari ja no parla massa, perquè, bé, va quedar una mica soterrada per la veracitat d'aquelles informacions. Com tampoc es parla massa del cervell d'aquell atemptat,
era un ben conegut dels serveis secrets espanyols. És un d'aquests misteris que han quedat, que com que estan passant tantes coses, ningú es preocupa de saber-ne el què, no?, de tot plegat. Recordeu com van anar aquests dies? Després d'aquell atemptat, al cap d'una setmana, teníem una a Barcelona una manifestació brutal amb centenars de milers de persones i una xiulada impressionant al rei espanyol. I la presència d'estel·lars, la polèmica que va generar això a alguns mitjans de comunicació. Al cap de 4 dies ja teníem els plens de setembre. De fet, els plens de setembre marquen un impàs des del punt de vista mediàtic. Ja es deixa de parlar de l'atemptat, no?, que se'n parlava cada dia, matí, i es parla d'aquella reforma del reglament, com abans es deia, no?, el reglament que poden tenir, per exemple, a parlaments, a diverses autonomies de l'estat espanyol, al mateix congrés, i aquí es podria aplicar, i bueno, vam veure imatges com aquesta. Si us recordeu, aquí tenim Miquel Iceta posant el crit al cel, com si estigués a la grada d'un camp de futbol, cridant a l'àrbitre. De fet, aquell dia vam descobrir paraules, una paraula molt bonica, que a mi em recorda una tècnica de joieria fina, no?, que és filibusterisme. No té res a veure amb joieria, no?, però la paraula significa alguna cosa que estan fent coses petites amb les manetes, no? Doncs bé, no, senzillament és fer perdre el temps, no intentant torpedinar una resolució parlamentària com amb el reglament a la mà. Vam descobrir això, la imatge, recordeu els diputats de Ciutadans, no?, una maleducació que vaja, que cada ple que a mi em toca anar-hi encara practiquen, que és una cosa que la veritat és que a mi costa entendre com es pot tenir aquesta actitud a la institució més alta del país, o a imatges com aquesta, com veiem un tal Joan Coscubiela aplaudit per la bancada dreta del Parlament, després de fer un discurs que hagués pogut signar qualsevol diputat de Ciutadans. De fet, qui primer es va aixecar va ser Inés Arrimadas. Al seu costat va mirar de reull a Carrizosa, que també es va aixecar. Va aixecar tots els Ciutadans, tots els del PP, excepte l'Oriol. Suposo que també estava molt rogiàtic fins al hit d'imprensa el protagonisme, no podia assumir. Es va aixecar el PSC en bloc, també, i només es va aixecar la meitat del grup parlamentari Coscubiela. Ni es va aixecar només, que van acabar crits, per exemple, el dia 7, al mig de l'hemicicle, i ningú se'n recorda d'això. Ni es va aixecar Joan Giné, ni l'Albano Dante Fachín, ni l'Àngels Martínez Castells, que de fet va fer una de les altres anècdotes d'aquests dies, no? Va ser quan va treure les banderes espanyoles que els diputats del PP van deixar, abans de marxar, amb un numeret recurrent. Jo recordo la primera vegada que vaig veure els diputats del PSC i de Ciutadans i del PP marxant d'aquesta manera. Ara que es parla molt de supremacisme, de feixisme i de racisme, van marxar el dia que Iniciativa per Catalunya a les Verds, l'any 2013, va proposar fer una moció de condemna al cop d'estat feixista en 1936. Aquell dia, Jordi Canyes, el primer de tot i davant de tots, amb els papers a la mà, va marxar indignat, perquè així es van estalviar tota la moció. Ho dic perquè ara, no?, Sant Pablo, doncs, convé tenir memòria. Bé, com sabeu, l'Àngels Martínez Castells no és ni era diputada de Ciutadans, perquè si no, avui en dia sabíeu que va estar setmanes rebent amenaces per terra, mar i aire per haver fet allò, no?, que a més en ella li van dir, però usted, ¿qué tiene contra la bandera de todos los españoles? I jo dic, no, si jo de la bandera espanyola en tinc una casa, m'estimo molt. Però clar, té 3 colors, és una altra bandera espanyola. L'Àngels Martínez Castells i l'Albano de fet representen el nou independentista, que sense considerar-se fins i tot independentistes han assumit que l'única manera de viure en un estat democràtic és en una Catalunya independent. Fixeu-vos, no?, quants tipus diferents d'independentistes està provocant la reacció espanyola. Bé, hi ha una altra foto, la penúltima del capítol, que és aquest primer d'obertura, que no la veureu bé, una foto que veieu tota gent, això va ser en el moment d'assignar el decret de convocatòria del referèndum, en què, aviam, això és com un sant sopar, una persona que està separada, està regant-se les manetes i mirant la ull, se diu sant i viva.
llibre, evidentment, comença aquí, però segueix amb aquella campanya que va començar el 14 de setembre, aquí mateix a Tarragona, com tants altres, hi era per aquí, i que va ser una campanya estranya, no? Perquè la gent es feia els propis cartells electorals amb la impressora de casa, amb aquell tema del 10% lliures, que et convocaves a través de les xarxes socials i de cop i volta tenies 300 veïns disposats a encartellar, no? tot el que fos possible. De fet, molta gent que actualment està ara amb CDRs es va conèixer llavors, menjant cartells. Va ser una campanya marcada per una intervenció de la Guàrdia Civil a Valls, en un mitjà de comunicació, buscant les famoses paperetes, i que va provocar aquella cançó d'on estan les paperetes, que tant des cantar, i que és simptomàtic també d'una manera de prendre'ns les coses, no? Que jo crec que això és interessant, com la cançó de l'altre dia del Viva Puigdemont i aquelles coses, com la vila virtual de Sant Esteve de les Roures, vila virtual que ja té 5 whiskeries, té 5 colles de diables, castellers, l'associació de l'Altònics de Sant Esteve de les Roures que porten el llaç verd, clar, o la CUP que l'altre dia va convidar a l'Edith de Sabater a fer un concert i s'ho va creure. De fet, és la llegenda que aquell nat dels trobells aquests espanyols, que jo m'imagino que deu ser el coronel Orny, James Orny, encara està buscant les urnes a Sant Esteve de les Roures. Això de les urnes, l'altre dia, parlant amb el Quim Ocellers, que vam fer una presentació, ho va deixar anar i dius que tot era por. Perquè clar, encara les busquen, no les van trobar. Però què s'esperava d'aquesta gent? D'un país on la gent es deixa matar abans de dir on va buscar els rovellons. Que un dels dos tenia urna, no li va dir l'altre i encara estan de mort. Aquella campanya per això va tenir un punt on Anna Balluana escriu el text d'aquest capítol, on tot s'esbocina, no? Que és el 20 de setembre. Jo vaig començar aquell matí ben d'hora a la conselleria de la seva governació, la Via Laietana, on hi havia una intervenció de la Guàrdia Civil, amb dos cotxes de la Guàrdia Civil de la Porta, els agents uniformats, i els treballadors que començaven a manifestar-se allà davant. De fet, qui va tallar el carrer van ser els treballadors de Comissions Obreres, que suposo per pena de Joan Bosquilla van tallar el carrer, van cantar els segadors, van desplegar una pancarta, no? I va haver, vaja, una reacció des del minut zero, no? De fet, un cop estava allà, van trucar que anés corrents cap a la Via Laietana, a Vicepresidència, Economia, i allà també, al mateix quadre, no? Molta gent, cotxes de la Guàrdia Civil, estaven en aquell moment impoluts. Al cap de les hores van anar mutant de color, forma i textura, no? Amb un altre... Ara fora bromes. Allà, de fet, els primers que hi van pujar van ser fotògrafs. I us parlaré en tercera persona perquè vaig tenir un instant de lucidesa, que a mi, que ja porta uns quants anys fent-me la punyeta, de pensar, no? Ostres, si jo pujo aquí, senzillament va pujar perquè és que no hi havia angle per fer la foto. Si pujo aquí i algú fa la foto, em sentiré parlant de la foto. Dic, bueno, va, no pujarem, no? Però tenia tots els companys a dalt, no? És a dir, no hi haguessin estat els cotxes, l'excusa hagués estat una altra. De fet, abans de marxar d'allà per tornar a la Via Laietana, parlo d'un manifestant que em va agafar i em va dir, has de veure això, Jordi. Em va portar a la porta d'un dels cotxes i me la va obrir els morros. Em va dir, és que hi ha els dos cotxes oberts. Em va trobar molt estrany. Molt raro. De fet, l'endemà vam saber que aquells cotxes estaven carregats d'armes. Estaven carregats d'armes i de municions, que és un d'aquests altres misteris que no s'ha aclarit. Com és possible que el cap de dispositiu de la Guàrdia Civil no estigui a judici, per una imprudència d'aquell calibre. De fet, quan els Mossos van saber, a la tarda, a la mateixa tarda, quan hi havia la gent allà a la Rambla de Catalunya, que els cotxes estaven carregats d'armes i municions i que estaven oberts, van organitzar un dispositiu d'agents de paisà per protegir els cotxes. I mentre feien això, van demanar a la Guàrdia Civil que introduïssin els vehicles al pàrquing de la conselleria. I s'hi van negar.
La Guàrdia Civil s'hi va anar. Evidentment, era una trampa. I com que la trampa no els hi va funcionar, se'n van anar a la seu de la CUP. On hi va haver una intervenció de la Policia Nacional, de la Policia Espanyola, que sense ordre judicial, i és aquests altres misteris, fixeu-vos-hi que tenim, que encara estan pendents per explicar, estan intentant entrar a la seu d'un partit polític. De fet, allà em vaig passar bona part de la tarda fent fotos des de vent. No era ben bé un cotxe a la Guàrdia Civil, era un contenidor de la Rosa, veieu que estava des d'un punt alçat, no? Que ja feia ambient, no? Perquè l'ambient merdós aquell, doncs, ja acabava amb una olor de contenidor, doncs, canvia de tremenda. De fet, des d'allà vaig viure escenes que semblaven tretes de Monty Python, no? Una cosa... escenes fins i tot divertides dins de la tragèdia. Recordo un moment que va venir Alfred Bosch i Xavier Trias, que és l'alcalde convergent de Barcelona, no? Xavier Trias amb el puny alçat, no? I algú cridant, atenció, que ve el company Trias, no? No és molt bon. Però van així. Jo crec que una va... I això és una anècdota, però jo crec que és important aquesta anècdota. Durant aquella tardor, tots érem molt conscients que el referèndum només seria possible si posàvem per davant aquell instant de segon, no?, que deia el David Fernández, que tenim en comú amb aquell enemic polític nostre. És a dir, per fer possible el referèndum i per fer possibles tantes coses que hem fet possibles i tantes coses que tenim pendents per fer possibles, hem entès que hi ha un moment que hem de deixar les nostres discrepàncies polítiques i posar per davant allò que tenim. I l'independentisme, els que imitem des que tenim un posarrot i aquells que tenen molta més carrera, doncs sabem perfectament què és que imita, que som especialistes en fotre'ns hòsties entre nosaltres. Jo crec que una de les lliçons que m'ha pres aquesta tardor és que davant d'un enemic tan potent toca donar-nos la mà quan toca. I aquesta és una de les grans lliçons que jo crec que avui en dia encara la mantenim i que l'hem après molt i que de fet en podem donar lliçons, perquè aquesta lliçó s'ha après molt més a fora del Parlament que no pas a dins. No per... senzillament perquè a dins hi entra el joc polític, no?, i cadascú defensa els colors de la seva samarreta. És lògic. Però, en aquest sentit, això és un aprenentatge que també, afortunadament, durarà anys. Bé, aquell dia jo vaig acabar un altre cop a la Conselleria d'Economia. Allà es van arribar a reunir 40.000 persones, una gentada brutal, i vaig poder fer fotos com aquesta, que també té un punt apofètic, no? Que és Jordi Cuixart, amb una mirada que emplaça la seva respiració, negociant amb els antiavalots de Mossos d'Esquadra que venien a desallotjar la gent. De fet, gràcies a la irrupció, no?, negociant de Jordi Sánchez i Jordi Cuixart, ja es va evitar una massacre. Ràpidament van organitzar un doble passadís, un que va organitzar la Brimo, no?, entre la paret i el policial, i un altre fet amb voluntaris d'Òmnium i de l'ANC, per permetre que la comitiva judicial sortís, comitiva judicial que, per cert, el testimoni que té, que és una secretària judicial, que ells va saber que, com no podia ser d'una manera, és seguidora de Ciutadans i de Pàgines d'Extrema Dreta, típica secretària judicial, no? Bé, com sabeu, la campanya va continuar, hi van haver col·lectius com poden ser els estudiants, que van ser importantíssims, no? Recordo l'ocupació a la Universitat de Barcelona, com aquells estudiants van repartir 100.000 butlletes de vot des de la plaça de la universitat, com van instal·lar taules davant de l'edifici històric de la UBM i ajudaven a la gent gran que no tenia internet i que no sabia on havia d'anar a votar, doncs els hi deien, vostè era aquí, era allà. És a dir, vam veure escenes precioses, precioses. També vam veure els bombers, fins i tot que divertides. Hi ha aquelles precioses, com el Museu d'Història, on vaig veure de divertides. Dediquem un capítol als uniformes, parlem de bombers, també parlem de... d'aquells famosos que ja no ens en recordem, però els passeguin del Tío Lindo. Jo cada cop que recordo que darrere del Tío Lindo i el Tío Lindo hi havia 6.000 energúmens menjant croquetes, és que realment em posa catxondo i tot. Clar, bombers, jo recordo, en general s'ha dit que la gent és normal, no distingeix, per exemple, l'uniforme d'un bomber de Barcelona, que té un cos especial, d'un bomber de la Generalitat, o fins i tot d'un membre de l'ADF. En
general els bombers, no sé si n'hi ha alguna a la sala, tenen un tipus bastant safant, no? Vull dir, les proves físiques són molt dures, vaja, tenen una bona planta, no? Els ADFs, tinc molts amics, que ningú se m'enfadi, però diguem que tenen un tipus més de feineta i tapa de calamars al bar. No? Altra, recordo una mare que diria quina era, on hi havia una columna d'ADFs, no? Que van amb els cas, amb les caixaques, clar, la gent acaba de veure el que es pensen que eren bombers, va començar a cridar, no? Els bombers seran sempre nostres, no? Bueno, van sortir d'allà amb el pit tan infant. I llavors van aparèixer cada mani, no? Perquè s'hi va molt al món. Bé, el dia 1 va arribar, com sabeu. Jo tinc una mica de confusió amb el dia 1, perquè el dia anterior vaig estar voltant per molts col·legis, veient allà on anava a passar la nit, que feia, finalment em vaig decidir per passar-la a l'Escola Industrial de Barcelona. Per què? Doncs perquè havia de ser el districte electoral més gran del país i patia un alt perill de ser desallotjada. Vaig dormir una hora, em sembla que de 3 a 4 del matí, al centre darrere del cotxe, al xamfrà allà mateix de l'Escola Industrial. L'Escola Industrial és un recinte immens, no? Hi ha un edifici que està a uns 100 metres al carrer on s'havia de votar, i allà, cap a les 4, quarts de 5, la gent es va començar a despertar, no? Per fer-ho més èpic, va començar a ploure, no sé si èpic o no, ploure també, els catalans ens agrada tot fer-ho molt èpic, per ploure, no? La gent estava molt nerviosa, allà a les 4 i mitja ja tothom portava com molts cafès a sobre, estava tothom molt atabalat, van començar, bé, van venir els Mossos d'Esquadra, vam veure allà, només hi havia ulls, no? Era negre nit, ulls. Vam veure allò, van retirar, van aportar coses amb un paper, van demanar per responsable, allà tothom veia que estava al lavabo, no? Va ser bastant divertit. I la gent es va començar a organitzar, va començar a organitzar un passadís, no? Un passadís perquè van dir que venien les urnes, ja. Un passadís entre el carrer i l'edifici, que era ben bé 100 metres, no? Doncs imagineu-vos, 100 metres de gent donant-se les mans, fent passadís perquè passés tot el material, és a dir, urnes, paperetes, no? I va arribar un cotxe gris i van començar a descarregar paquets embolicats a bosses d'escombraria que havien d'escorrar que hi havia urnes, no? I mentre anaven passant, corrents, la gent anava fent xxxx, com si sortissin volant i s'espantessin. Jo suposo que la gent ho feia per calmar-se ella mateixa, perquè l'estat de nervis era tal que la gent necessitava calmar-se. No? I finalment van arribar dins i de cop i volta, bueno, allà va plorar fins la comptadora. Va sortir una persona amb la urna, amb senyal de victòria, i allà, no, amb el veí aquell que et posa el reggaeton el diumenge a l'1 de matí, i vas abraçar també. Perquè era un moment molt emocionant. Jo, de fet, el referèndum el veia complicat, el veia molt difícil. El desafiament de fer-lo era tan gran que aquell, no? Fins que no vaig veure la urna dins, no vaig dir, pardon, ara sí, ara votarem. Però no, perquè va patar el sistema informàtic. No només això, recordo que a la cua que hi havia, la gent es va posar nerviosa perquè la cua no avançava, vam començar a rebre tots imatges de càrregues policials brutals, terribles, però llavors, jo no sé si hi ha informàtics a la sala, segur que n'hi ha algun, informàtics a la sala, sabeu? Els hi costa aixecar la mà. No, però té una explicació, és com els fotògrafs, perquè sabeu què passa? Que si ho diem, llavors tothom ens demana, ai, això que podies fer? Ai, que se m'ha espatllat el posavasos a l'ordinador, no? La sobre va i és la platina que és, no? És a dir, jo sí que és una mica paleta, no li demanaria que fes a la lavabo de casa, però els nostres gremis ja es passa, no sé per què, per això no ho diuen massa. Aquell dia van salvar el referèndum, no? La seva perícia, i també un fet que va ser transcendental, no? Que si han d'haver jugat les mestres, doncs aquest any va ser que va ser que el cens va passar a ser universal, no? Que tothom va poder votar on va poder. Jo no sé quines escenes recordeu de violència policial d'aquell dia, jo recordo moltes, de fet, de fotos on hi van haver hòsties, no vaig agafar el cop de porra,
jo no vaig poder fer ni una, perquè el col·legi que anava o ja l'havien massacrat o estava pendent de massacrar. Vaig anar fent més voltes que el 29. Per això hi ha una foto de Carles Ribas, és aquesta, no? Que ha sobretot molt, va ser a una escola de Barceloneta. Fotos com aquestes en vam veure moltes aquells dies, no? Jo, de fet, a imatges, les que m'acordo més va ser un vídeo on es veu el desallotjament d'una escola que la gent està estirada i hi ha un energumen de 120 quilos saltant en tota la mà sobre una dona. No? Cadascú té les seves imatges. Recordo aquesta, recordo l'altra, que no era violència explícita, però que era profundament poètica, no? D'una gent jugant al dominó i a darrere a la Guàrdia Civil. És a dir, són imatges que tindrem a la memòria col·lectiva. I de fet, aquell dia, no? Quan a la tarda va anar moltíssima gent a veure aquelles imatges i va anar a votar, i quan a la tarda o al vespre va sortir el president del govern espanyol dient «Hoy no ha habido ningún referéndum», quan li havien votat a la cara més de 2 milions de persones, de fet no sabem quanta gent va arribar a votar, no? Perquè es van comptar poc més de 2 milions de vots, però van requisar molt, no ho sabem encara, a hores d'ara. Allò va ser la gran derrota de l'Estat, no? Del relat de l'Estat, no? D'aquella xuleria que abans en parlàvem, no? De no haver referèndum, havien de negar la realitat. La realitat és que havia votat més de 2 milions de persones, com a mínim. De fet, el dia 1 és la gran victòria d'aquesta tardor, no? Ja ho sabeu. Després, el dia 1 va arribar el dia 3. Vista en perspectiva, segurament, si no ho poguéssim veure ara, hauria estat el dia ideal per proclamar la independència. Jo crec que s'hauria proclamat aquell dia i allò no ho atura ningú. Perquè la quantitat d'energia que hi havia voltada al carrer, que de fet és on ha d'estar aquesta energia, al carrer, no? És com el referèndum va sortir del poble, se'n va anar al Parlament i va tornar al poble i se'l va fer. Aquell dia 3 d'octubre, aquella energia que hi havia, allò no ho aturava ni Déu. De fet, parlaves d'allò de les banderes espanyoles, aquell dia, jo vaig veure la set, recordo una columna de manifestants del CLOT que anava cap a la plaça de Catalunya, a Barcelona, recordo veure un grup de nois amb banderes espanyoles que venien. Jo normalment, si són poquets i es deixen, i porten banderes espanyoles i vaig. De vegades passa al revés i són ells que venen cap a mi, no? Però això ja... Aquell dia es van deixar, vaig anar, i vaig preguntar, i no sabia ni per on anàvem, no? I dic, escolta, què feu aquí? I el noi amb l'estanquera lligada a l'esquena em diu, en castellà, diu, no, mira, nosaltres el dia 1 érem molt joves, 20 i poc anys. El dia 1 no volíem votar. Alguns, jo per exemple, volia anar a votar. I després de veure el que van fer la Guàrdia Civil i la policia, tots nosaltres vam anar a votar. I la majoria de nosaltres vam votar que sí. Clar, la gent quan els va veure els va aplaudir, no els va preguntar res, ja van veure que anaven a solidaritzar-se amb la manifestació. I aquella escena la vam veure molt veus al país. De fet, allà vaig tenir un flashback, no? Que abans em deies què passaria si un independentista anés amb una bandera espanyola. I això ho vaig viure en directe un 12 d'octubre de l'any 2013 a la plaça de Catalunya, en aquella aquelarre no nacionalista que fan. Recordo que aquell any, aquella aquelarre no nacionalista, hi havia el jefe dels no nacionalistes, que és l'Albert Rivera, signant banderes espanyoles, que com sabeu, totes les banderes són nacionalistes excepte l'espanyola. Doncs ell en firmava, no? Doncs estava, era un mar de portigualdes. Doncs recordo que l'escenari, quan es va acabar els parlaments, va pujar un individu amb una estelada. Tal com va aixecar el braç amb l'estelada, van sortir d'un argument i van fer un placatge i va córrer una manta d'hòsties. Una manta d'hòsties que el pobre aixeca l'altra mà, un encenedor, que soy compañero, la volia cremar, no va poder. Després fou un equip amb els altres que l'havien eliminat, ajudant-lo a cremar la bandera, que no el cremava bé, perquè, bueno, un desastre, no? Va recordar aquella escena, no? De què passaria? I això ho he viscut, ja vam veure què va passar. No us diré que feu la prova d'anar amb una bandera o amb ulles de roca a una manifestació d'aquestes del Seny, perquè ja veureu. Per cert, ara que dic això de Seny, Seny era el grup de WhatsApp que Arrimadas, Iceta i el Viol tenien els plens del 6 i el 7 de setembre. Es deia així, Seny, que us sapigueu. Bé, el dia 3 va passar, va arribar el dia 10, aquell coitus interruptus
en general, no? Amb aquella famosa foto que no surt del llibre, però és una llàstima, perquè és molt bona, no? Aquella senyora, que si després surt encara no entendre res. De fet, l'altre dia, quan la Fiscalia d'Alemanya va deixar anar a Puigdemont, a algú se li va acudir fer un fotomuntatge i enganxar la cara d'Albert Rivera a la cara d'aquella senyora. Per sentir el sentit general. Va arribar el dia 10, va arribar el dia 26, amb aquella tensió ambiental, perquè anàvem a eleccions, no? El dia 26 anàvem a eleccions, no? Finalment hi va haver una roda de premsa a Palau i el president Puigdemont va anunciar que convocarà un ple per l'endemà, el 27, i finalment el dia 27 doncs, vam poder veure imatges que segurament no oblidarem, com és el senyor Lluís Rebell votant visiblement amb un no per criminalitzar els seus companys, i si hi havia un procés judicial, doncs inculpar-los. No? De fet, gràcies a alguns companys de Rebell, com pot ser el Manu Dante, com pot ser l'Àngels Martín, que van votar amb la papereta tancada allà, no hi va haver inculpació perquè no podien discernir qui havia votat què, no? Tot i que ja facin intuir-ho. Tot i això, si haig de recordar una foto d'aquest dia, jo crec que és aquesta, que és la foto a l'escala del Parlament, a l'escala noble, i dic per què? Perquè aquella foto, ràpidament, ja molts dels que estàvem allà ens vam adonar que alguna cosa no funcionava. La part de baix, on hi havia els alcaldes aixecant les barres, era tot alegria, era tot, no? Estaven feliços, ploraven. La part de dalt era un camió de ladrills que s'anava a l'escorxador. L'estat d'ànim era aquest. Evidentment, hores després vam saber per què. No? De fet, en sortir d'allà vaig anar cap a la plaça de Sant Jaume amb altres fotògrafs, plantant la càmera esperant que algú arribés a la bandera espanyola. Mai. I la bandera no es va arribar mai. I va arribar un llarg cap de setmana on tothom vam dormir al costat del telèfon mòbil esperant alguna obra, alguna cosa, algun missatge que no va arribar mai. Va arribar un dilluns, vam veure el conseller Rull al seu despatx, no? Que teòricament anava a treballar, però després vam saber que anava a recollir les coses al despatx, i va arribar un dimarts i teníem el president Puigdemont a Brussel·les. Llavors algú va dir, jugada mestra! No? Estava tot pensat, perquè quan van sortir les imatges en Rull hi havia un quadre del Tintín, clar, Tintín, Brussel·les, no? Rull és un tintinòfil reconegut, té moltes coses al Tintín. Bé, la resta ja sabeu com ha anat. De fet, aquest llibre acaba el 7 de desembre, la manifestació de Brussel·les, una manifestació on hi van anar fins a 90.000 catalans, segons dades de la policia flamenca. I la resta, doncs, ja sabeu què és, l'aplicació de l'article 155 fins a l'actualitat, no? Aquell article que ens havíem d'aixecar i encara tenim aquí sobre la taula. I algú podria pensar que aquesta és una història trista. Jo crec que no, que és una lliçó de vida brutal i que és una píndola històrica i energètica per tota aquesta lluita que ens espera. És molta, però també hem d'entendre que la gran lliçó d'aquesta tardor, la gran lliçó d'aquesta octubre, és que humilment ens vam proposar fer una cosa que era impossible, que era fer un referèndum als morros de l'Estat, no? D'aquell imperi on mai no es ponia el sol, que des de fa més de 200 anys ha anat perdent territoris, això ho hem de tenir en compte, ha anat amputant aquell imperi, l'últim va ser Sàhara, no fa pas tants anys. Vam desafiar aquell estat i el vam guanyar l'octubre. Perquè vam confiar en el que teníem al costat. No? Perquè vam confiar en què ho podíem fer. Perquè ens vam posar d'acord, perquè vam deixar davant de tot allò en què discrepem i vam posar un objectiu per tot. I ens vam conjugar. I només amb la confiança en l'altre, amb la confiança en que allò ho podíem fer, vam fer possible l'impossible i allò que creiem que no pot fer. Precisament per això, entendre això, és el que ens ha de servir, que també diuen que no serem mai independents. I ho serem. I seran 2 anys, 5, 10, no crec que en siguin gaires més. Segurament tot s'accelerarà molt més ràpid del que ens pensem d'aquí poc. I ho sabem, sens dubte, quan vols dir-ho. Bé.
fer que no us hagués quedat aclarida de saber, no? No sé, també. Jo et volia preguntar, aquest llibre ha estat traduït, és a dir, seria interessant que la resta d'Europa, no, ho pogués veure. Doncs tinc el plaer d'anunciar-vos que a principi de juliol en surt una edició en anglès i una en castellà. Molt bé. Al flamenc i a l'alemany. I el suís, eh? Soy francés, vengo de Francia, entiendo el catalán, pero no lo puedo escribir, preguntar en castellano. Oh, y tant. ¿Termináis vuestro libro con imágenes de Europa? Save Catalonia, Help Catalonia Save Europe, EU Shame on You, Wake Up Europe. ¿Cuál es el mensaje de terminar con esto? Y los franceses no entienden que podemos ser independentistas y europeístas a favor de Cataluña y de Europa. ¿Podemos explicar la identidad de Europa de los catalanes? Gracias. Es una mica complicat quan parles amb, sobretot, per exemple, gent de França o d'Itàlia o fins i tot d'Alemanya, que hi ha una nació que és la catalana que vol ser independent. És una mica complicat perquè la història pròpia d'aquests països, especialment per exemple el cas alemany o el cas italià, no es comprèn, no? Perquè són països que al cap i a la fi van unificar-se. El cas francès és bastant diferent, perquè França és l'exemple d'un país jacobí ultracentralitzat, no? On també doncs, hi ha un tros de Catalunya des de fa uns quants centenars d'anys, i on hi conviuen o hi malviuen diferents cultures, diferents llengües, no? De fet, a França, en segons, es parlen fins a 14 llengües. No? És a dir, la concepció de l'Estat ha fet, no?, que la independència d'aquestes nacions ni es contempli. No? De fet, ni es contempla un estatut a Còrsega. No? És a dir, clar, d'independències no n'hi ha una. Hi ha moltes maneres de fer independència. De motius per ser independentista, afortunadament a Catalunya n'hi ha tants com independentistes hi ha. És a dir, de vegades des de França mateix, parlant amb França, ah, no, és perquè sou egoistes, és per motius econòmics... No, és que cadascú vol ser independent per un motiu diferent. En la França és una amenaça, sí. La amenaça de la balcanització. Clar, jo entenc que per França sigui una amenaça, perquè l'estat francès s'ha vestit a partir de l'aniquilament cultural d'Occitània, de Catalunya, dels bascos, dels alsacians, dels corsos, de totes les minories nacionals de França. No, a França, als anys 60, a Perpinyà, hi havia cartells de sigueu nets parleu francès. És a dir, hi ha hagut una persecució lingüística cultural de l'Upan. Afortunadament, l'estat espanyol això, tot i que ho van intentar, no ho van saber fer. Del decret de nova planta de que se consiga el efecto sin que se note el talante, no? Que deia, el cuidado, perdó, que deia un censor, doncs ho van intentar fer, però van intentar evitar els francesos, no ho van saber fer bé. A Europa què passa? A Europa, evidentment, una cosa és Europa i l'altra cosa és la Unió Europea. I hem d'entendre que la Unió Europea és un grup d'estats i els estats s'ajuden entre ells. Tot i això, jo crec que estem en un moment polític molt interessant. Clar, quan demà alguns diaris internacionals es despertin sabent que hi ha un noi de 21 o 22 anys que canta rap i que està exiliat per les lletres de les seves cançons, hi haurà gent que ja no entendrà, ja no passarà pel tubo del relat judicial de l'Estat. Què, no? Abans ho deia, què li diran? Que ha malversat amb la venda de discos? Que és un terrorista, no? Per cantar cançons, és que no s'aguanta per enlloc. No? Per tant, què està passant ara a Europa? Que evidentment que hi ha molta gent decebuda amb Europa, però també és evident, i s'ha de posar sobre la taula, que no és el mateix la justícia a Espanya que a Bèlgica, que a Dinamarca, que a Finlàndia, o que a Alemanya o que a Suïssa. No? El cas de Suïssa està fora de l'Europa. Aquests mesos
molta gent està descobrint a Europa que hi ha una petita gran diferència entre un estat com pot ser Alemanya, que va guanyar una guerra contra els nazis, que va patir un profund procés de desnazificació, i un país o un estat com pot ser l'espanyol, que va guanyar una guerra amb l'ajuda dels nazis, de la Legión Cóndor, per exemple, no? I que mai, tot i ser la dictadura feixista més llarga del món, ha patit cap procés de desfranquització. Mai cap d'aquests responsables de la dictadura, dels crims comesos durant 40 anys, ha passat comptes amb la justícia. Mai a la vida. Tot això, per sort o per desgràcia, a molts llocs d'Europa ho estan descobrint. Si això ens portarà a que algú de fora ens ajudi, no ho crec, no ho crec. Però, evidentment, el que aquell titular de l'Espanyol, no, del diari de l'Espanyol, va titular l'endemà que Alemanya alliberés Puigdemont de "Estamos solos en Europa", cada cop va ser més una realitat. Qui està sol a Europa ja no és nosaltres. Nosaltres ja estàvem sols al món. Els catalans, per sort o per desgràcia, només ens tenim a nosaltres. I això no ho hem de perdre vista mai. Qui comença a estar sol a Europa de veritat és l'estat espanyol. No sé si t'he contestat tu, però... Sí. Seguint aquest fil, va fer pinya a Catalunya, que s'ha escalvit a Corlimax, al setembre, que sempre ens donin sí, per TV3, hi ha la polèmica, que en guany no hi haurà cap mostra dedicada al moviment català. Tu saps alguna cosa de quina ha sigut la motivació? Perquè diuen que no hi ha prou qualitat en els projectes presentats. Bé, jo no sé quins projectes s'han presentat. M'estranya que el festival de periodisme més important d'Europa, i tenint en compte que aquí durant la tardor hi havia els millors professionals del món de fotografia, dels quals molts fotògrafs francesos i no catalans, com en Jordi Bartolí, que treballa a Le Monde, doncs, m'estranya molt que no trobéssim prou qualitat. Els que coneixem com va el Visa Pokémon i l'anticatalanisme o la pròpia catalanofòbia que pateix el Visa Pokémon, sabem que evidentment aquí el que hi ha és un motiu. Si jo quan vaig treure Plus Ultra vaig enviar un dossier de fotografies al Visa Pokémon, evidentment ja sabia que havia descartat i va quedar descartat. És a dir, que hi ha interessos polítics darrere aquesta decisió, no en tingueu cap mena de dubte. Cap ni. No sé si hi ha alguna cosa. Sí, no? Ja. Una pregunta personal. Tu, quan entres de casa o surts o vas amb un transport públic, tu tens algun sistema d'autovigilància perquè... Estàs molt senyalat, eh? Lamentablement no vaig en transport públic. I no hi vaig per un motiu. També... Molt trist, això. També, sí, és molt trist, sí. I no sóc únic, eh? És a dir, hi ha molta gent que no ho ha sabut, però en aquesta tarda hi ha hagut desenes de persones que ha patit seguiments de tota mena. La Carme Forcadell se la va seguir amb ella, el seu marit, els seus fills, els seus germans. I aquí no ha passat res. No? I diu Carme Forcadell, diu, tota la resta de diputats, la Marta Rovira, tota la resta de diputats independentistes que hi ha al Parlament de Catalunya. I que encara ara estan patint seguiments, comunicacions intervingudes, coses que passen i que suposo que algun dia podrem explicar, no? Perquè com deia abans en Josep Vicio, que sóc a paret, que hi ha coses que per ara millor no explicar, no sigui cas que diguéssim de fet, no m'agradarem, no sé com més coses, no? O coses que, pel que sigui, actualment no es poden explicar, coses molt greus que han passat durant l'octubre, molt greus, i que per diversos motius no es poden explicar. Per tant, en aquest sentit, tothom està patint això. És que vostè que va amb un llaç groc a la solapa també pot ser un problema, i vostè és un valent per anar amb el llaç. Tinc un veí que m'insulta quan passo per davant de casa meva. Jo vinc baixant a la dreta i vinc baixant a l'esquerra tres vegades. L'últim camí que em va insultar li vaig dir que baixés i que era tan valent i que m'ho digués a la cara, i li vaig dir, tu ets un cabró. Doncs així estem, i així està bona part del país, no? És a dir, quan fixeu-vos, i ara sí que ja acabo, el que va passar a Canet, que hem hagut de veure on la televisió espanyola deia
una cerraza entre independentistas y personas que tomaban el sol. Personas que ¿qué ha pasado? ¿Qué ha sido? Que gracias al rabat político-mediático de l'espanyolisme Fujimori, ya nos parla de aquel avi de 82 años que va acabar amb una cicatriu al coll y una ferida sagnant. No, no, ahora resulta que el debat es l'ocupació de l'espai públic. És que amb aquests mateixos arguments que l'espai públic ha de ser neutral, d'aquí 4 dies ens prohibiran fer manifestacions independents. Amb aquests mateixos arguments. Jo vull explicar això de Canet. Jo, de part de pare, soc de Segovia madrilenya i des de que va sortir de Canet, a les notícies no va tindre trucades i WhatsApp de famílies i amics dient-me esto es de verdad, y dic, no. Y dice, es que veo gente tapada con pasamontañas, con chaquetas. Dice, es que no hay quien lo entienda. Y digo, no, digo, simplemente son cuatro gilipollas bestias que van allí a tocar las narices. Simplemente eso, y se me han quedado. Dice, ah, vale. Y no va a pasar. Estaba en eso. Es un problema. Bé, deixem aquí. Molt bé.